El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Montserrat Nebreras està plantejant la possibilitat de presentar-se a les eleccions catalanes de la tardor de l'any que ve amb una nova plataforma. Aquest és un titular d'ahir mateix. Nebrera va formalitzar la setmana passada la seva renúncia a l'escó, coincidint amb l'aparició del seu llibre En legítima defensa, un llibre on Nebrera critica obertament el funcionament del Partit Popular. Montserrat Nebrera, bon dia. Bon dia. Diuen que aquest enrenou potser l'ha buscat vostè perquè tenia un llibre per treure. Jo crec que si un es mira el llibre se n'adona que és una frase treta de context i espero que pensi que el més important és una altra cosa. Diuen que el que vostè volia, poc menys, que era fer un cop d'estat al Partit Popular de Catalunya i dir, escolti'm, jo sóc la persona que han de posar al capdavant per fer que això funcioni. No, ni una cosa ni l'altra són certes. Ni jo anava a parlar de Catalunya Futur, amb el que jo tinc un paper absolutament irrellevant des de l'arribada del Congrés de Catalunya, quan van canviar la direcció. Abans tampoc en tenia gaire, però des d'aleshores cap ni una. Ni era per mi una qüestió prioritària, ni per suposat jo anava a fer cap cop d'estat, perquè justament el que defensava i defenso és que la democràcia dels partits és absolutament imprescindible perquè sortim del forat negre en el que s'han ficat. Per què va entrar el PP? Perquè algunes de les idees que formen part d'allò que anomenaríem el liberal conservadorisme i que més en teoria que en la pràctica són del Partit Popular, són també les meves. Ben és cert que després, en la comprovació de les polítiques que es proposen des del partit dia a dia i en cadascun dels territoris d'Espanya, això no és així i que, per tant, crec que és molt important que alguna formació política acabi liderant aquesta visió del món. Però aquesta era la idea, i sobretot quan en el seu moment la proposta va ser feta per una persona, la que també compartia i comparteixo molts d'aquests diagnòstics Josep i aquestes Piqué. Opinions, que és Josep Piqué. Vostè percebia corrupció? Percebia corrupció, percebia immobilisme per part de les estructures de partit. On percebia corrupció? Bé, el que un comprova és que la política municipal és un molt llaminera des del punt de vista d'enterrar cert tipus d'interessos i de connivències. És necessari que les persones que estan al capdavant d'aquest tipus de responsabilitat sigui molt ferma, i hi ha gent molt ferma, que no ha d'atacar, que no ha de veure atacada la seva imatge pels que no ho són. Totes aquestes coses que formaven part del que la gent al carrer diu, molta gent no ho sap, però una bona part de la gent que compta, entre cometes, sí que ho sap, s'havien de comprovar. I aleshores un pensa, podem fer alguna cosa respecte del que passa o hauríem d'intentar que aquestes estructures que existeixen canviïn els seus protocols, canviïn la seva dinàmica i facin impossible que aquestes coses es produeixin. Jo vaig pensar que era possible. El llibre és el resultat d'un desencís paulatí. Podia haver marxat de manera molt silenciosa i el que no volia era justament el silenci. El silenci és un pecat d'omissió i jo no vull participar d'un pecat d'omissió. Jo vull dir el que he vist, el que he denunciat, el que m'he equivocat i les coses que es podrien fer. I per això dic a la gent que és possible anar a un altre lloc. Que hi ha dirigents municipals que són exemplars, sí, que haurien de quedar... haurien de ser els més indignats per aquesta situació. I però ho que, i ho estan, i jo entenc que ho estiguin, però que hi forma part d'una part d'allò que anomenem el sistema, aquesta mena de silenci ominós que cau sobre totes les persones, les que ho saben i les que no, i que té a veure en certes dinàmiques que jo crec que es poden evitar. Si traiem dels ajuntaments la competència urbanística, ja tenim un protocol més per aconseguir que la temptació de les persones, que és humana, que és de tothom, tothom és capaç de fer el millor i el pitjor, no es transformi en un pecat. Mm-hmm. Què pensa fer a partir d'ara? Què farà vostè? Doncs jo sola ja he fet tot el que podia fer, que és comprovar des de dins com estan les coses i denunciar el que crec que no hauria de ser i proposar el que crec que es podria fer. Fins aquí he arribat i això segurament em farà conquerir moltes enemistats i em sap greu, jo espero, i en el llibre es diu que em perdonin les persones que directament se sentin afectades o fins i tot... Hi han arribat ja comentaris de gent que no, que bueno, no li perdonarà? Bueno, sectorialment, perquè la gent es va mirant aquella part en la que li toca el crostonet i com jo ja directament, ja el meu crostonet ja també l'he tocat, doncs... Quina és l'autocrítica que es fa vostè a si mateixa? Bé, jo crec que vaig ser... és veritat que jo peco de poc disciplinada, és a dir, la primera comprovació que faig és que probablement en les estructures jo tinc poca capacitat d'obeir ordres que no siguin racionals, que no siguin justificables. Això és bo i dolent segons la... O sigui, queda molt bonic dir, oh, és que no obeeix ordres que siguin injustificades. No, de vegades fa falta disciplina. Jo crec que soc des d'aquest punt de vista, era i soc
difícilment integrable en una estructura en la que hagi d'obeir. I la segona, jo vaig pecar enormement de vanitat. És a dir, a mi em va caure una projecció mediàtica, sobretot arrel del Majestic, i abans, perquè quan en Piqué em passejava pel món, doncs era com si fos la nena bonica del partit, que em va causar moltes enemistats perquè era una paracaidista, però que em va fer pensar que era la reconya, no? O sigui, era Ha sigut religiosament correcte, però volia dir una altra cosa, vostè. Sí, sí, sí. Però és veritat, és veritat. I això, vist en perspectiva, sí que també va ser un entrebanc. I ho sento, i ho sento. I a les persones que en el partit han confiat en mi i que han vist que això no ha estat possible, no fer aquesta regeneració, que sàpiguen que a banda dels obstacles externs, de les impossibilitats marcades pel camí i per les persones que formen part del grup dirigent, també hi ha hagut en tots nosaltres algun fracàs. I jo reconec explícitament que una part de mi pues, no va estar a l'alçada. Si parlem del panorama existent, entenc, per exemple, l'autoritat demostrada fins ahir de Rajoy, per exemple, en el cas Gürtel a València. Clar, és que jo crec que... Abans parlaven de si es pot dirigir o no una estructura. Doncs tothom ha de saber, jo crec, que tothom ha de saber quin és el paper que pot jugar en una estructura, en una organització. Rajoy no la pot dirigir? Jo tinc la sensació de que és complicat. És veritat que hi ha una gana desaforada en la població de líders i que sembla que no hi arriben. Però justament això és el que fa encara més palès qui pot ser capità en un moment de tempesta i qui no ho és. I tinc la sensació de que va calant aquest convenciment de que pot ser moltes altres coses, i jo crec que té grans qualitats, però que aquest manejo de los tiempos en realitat amaga una feblesa. Escolti'm, i així doncs, aquesta plataforma, la té definida? La té algun nom registrat? Com he dit abans, l'única cosa que depèn de mi és el que he pogut fer fins ara. I ara cal que, si algú pensa que això pot ser un exemple o un testimoni d'alguna cosa, molta altra gent es posi en marxa. Però què, busca un mecenes? No, busco les voluntats de les persones. Perquè sense la voluntat de ser no existeix, ni amb tot el diner del món es pot fer res. Evidentment el diner fa falta, perquè si no surt ni en una panfleta... Com es finançaria la seva plataforma? Doncs jo crec que, entre altres coses, el que el sistema està demanant és un nou finançament dels partits, transparent. Com és ara? Ara és un pastitxo que no s'acaba d'entendre, amb unes certes limitacions, i sobretot hi ha una part fosca que la gent comença a intuir que existeix i que fa que les estructures polítiques es transformin en si mateixes en com petites meravelles, no? Però aquestes estructures que tenen un finançament aparent, jo crec que, entre altres coses, haurien de ser excloses de la subvenció pública. Això per començar. Això de que nosaltres paguem tots plegats el que fan quatre, que com s'ha denunciat a Itàlia, acaba sent un negoci, això s'ha acabat. Aquí, dinero público per coses de tots, no? Diu, és que els partits són de tots, no senyors. Els partits són dels quatre que hi ha dins, per tant, que s'ho paguin ells. I si volen anar a representar-se, que siguin capaços d'aconseguir que les persones convençudes del seu ideari, doncs posin els calés. Estarem atents i informats del que passi. Jo crec que hem d'estar atents en general al que està passant. I pensar que hi ha esperança, eh? Montserrat Nebrera, moltes gràcies per aquest llibre i per ser aquí. Moltíssimes gràcies a vostès. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.